Potser menys boires aquesta nit, perquè encara aquesta mica de vent de mestral dificulta que es formin les boires, però sí que potser farà que hi hagi alguns núvols a la cara nord del Pirineu, sobretot a la Vall d'Aran. Les temperatures aquest dissabte una miqueta més altes i continuaran pujant diumenge. Diumenge, malgrat tot, les boires seran potser més persistents. En algun cas es convertiran en boira alta amb núvols baixos. En general farà sol, les temperatures seran encara més altes, l'ambient serà molt suau, tot i que ja ho dèiem abans, diumenge a la 1:04 del migdia arribarà l'hivern. Cap de setmana també assolellat al País Valencià i les Balears, tant dissabte com diumenge, amb temperatures clarament més altes, amb un ambient suau, força suau, a les hores centrals del dia. Vents de mestral, demà fins a força 5, la mar maró generalitzada. Pluges, en canvi, cel més tapat cap al nord d'Europa, al centre del continent, però en tota la península ibèrica, també sol i boires que continuaran presents els pròxims dies. I la setmana vinent, ja ho dèiem, continuem amb aquesta presència de l'anticicló, per tant, en el mapa de l'avanç tornarem a mostrar aquests dos símbols, bàsicament, aquest sol i aquestes boires, de cara a diumenge, dilluns, dimarts, dimecres, fins i tot dijous, que és dia de Nadal, i divendres, que és dia de Sant Esteve, també sembla que seguiríem parlant de sol i de boires. Temperatures suaus, allà on hi hagi sol, l'ambient continuarà molt càlid, molt agradable a les hores centrals del dia.